Sí. Bona tarda. Havíem deixat els 5 minuts acadèmics per tenir començat dos quarts. Quan més puntuals comencem, més puntuals acabarem. Això intentem ser àgils i ràpids perquè tothom vulgui participar i parlar. Començant per l'ordre del dia, el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte del Consell anterior. Com tots vosaltres a l'entrada us l'han donat i són moltes fulles, si no us importa, jo crec que el millor seria la deixem aprovada en espera de que si algú al final a Precs i Preguntes troba alguna esmena, ho podem afegir-lo, però donem, diguem-ne, a Precs i Preguntes, preguntaré si hi ha alguna esmena a l'acte si no la donem per aprovada, perquè llegir ara 9 pàgines perdrien temps quan jo crec que ara està bé, no, tampoc m'ho llegir, estic igual que vosaltres. Us sembla bé i aquest punt el deixem aprovat amb suspens, si a Precs i Preguntes no hi ha ningú, queda automàticament aprovada. Us sembla bé? Veus, així anem ràpids. Anem pel segon punt. El segon punt és la informació de la situació del barri. I bueno, li passo la paraula a la regidora, a Laura Pérez. Laura. Bona tarda. Benvinguts i benvingudes al Consell de Barri de Poble Sec. A l'últim se'ns va demanar que siguéssim, que intentéssim fer els punts que són més de la taula amb una mica de brevetat i per tant intentaré anar a aquells temes que van ser més rellevants o van sorgir més preguntes. Algunes ja van ser contestades al Consell de Barri, s'han tractat a les comissions de seguiment i faig esment d'algunes i per tant al punt obert de paraules posicioneu aquelles on voleu fer el debat o preguntes al respecte i per tant intentar que tingueu més temps per fer les preguntes. Avui no hi ha tanta gent com a l'últim, però és cert que l'últim van sorgir molts temes i per tant és interessant que tingueu veu. Van sortir alguns temes, temes d'obres, un esment molt ràpid. S'ha acabat ja la urbanització del carrer Olivera i la seva pacificació. S'ha fet la visita que també es demanava al carrer de la Palma i a Sancho Morraco. S'ha fet la visita amb la consellera i per tant si voleu també tractar aquest tema. Van sortir dubtes però crec que allà vam tenir més oportunitat d'entomar-ho amb Rades i Concòrdia sobre quins havien estat els canvis i es va abordar amb un punt. Van sortir temes del pla d'equipaments i avui n'hi haurà un punt sobre l'estat del procés del pla d'equipaments de Poble Sec. També parlarem de les normes reguladores de participació ciutadana, que ho estem tractant a tots els consells de barri per presentar una mica les novetats d'aquestes normes i avui doncs, una mica també es venen a explicar la posada en marxa dels horts de Font Trobada. Per tant, aquests ja són temes que entrarem amb més profunditat. Queixes que ens estan arribant i que ara també de cara a l'estiu estem incrementant les mesures preventives i algunes d'actuació directa sobre temes de queixes, sobretot concentrades en algunes places del barri, Treixamanella, Sortidor, Santa Madrona i Navas, les que es van reiterant. Aquí hem començat amb l'increment de número d'hores i de presència a places de 5 agents de la Guàrdia Urbana i un caporal. El que han fet és intensificar la seva presència, es començarà a notar ara més de cara a l'estiu en aquelles places on hi ha més queixes i on hi ha incidències de grups que estan creant problemes de convivència o on hi ha més soroll, intentant també donar millor resposta a les queixes que es fan via telefònica i per tant a on la mesura de convivència que vam presentar a l'anterior Consell, que era una mesura que el que volia és treballar les relacions de proximitat i reduir les incidències registrades en temes de convivència, era una mesura que ara no presentarem, ho vam presentar a l'anterior, però volíem doncs, això millorar i que n'hi hagi menys incidència en temes de soroll, de concentració de persones a les places, doncs ja hem començat a treballar en aquesta mesura. De fet, amb les Hortes de Sant Bertran ja s'ha fet una primera trobada amb diferents agents, amb l'escola, amb l'institut, amb Arrels, que és una fundació en temes de sensellarisme, i amb l'equip específic en temes de sensellarisme, els educadors, també amb l'Institut del Teatre, que pensem que pot tenir un paper, i el que estem fent és una proposta més conjunta, més treballada, no? A nivell participatiu, amb quines activitats s'han de fer, quines hem d'intentar treure incidència, però sobretot també incloent doncs, les festes, les activitats de nens i agafar l'espai públic per a aquelles activitats que volem que passin i per tant també activitat artística al carrer i aquí doncs, el paper que tenia i que té l'Institut del Teatre.
També amb Santa Madrona estem començant a actuar, ja venim treballant amb l'equip de sensellarisme de ciutat, però estem intentant millorar les actuacions conjuntes i on el paper dels veïns i el paper del districte sigui més fort. Plaça Navas, per exemple, estem fent, o hem fet ja a partir de les queixes reiterades que n'hi ha sobre aquell espai i la percepció dels veïns de que ve un estiu que serà dur en tema de soroll i d'alta ocupació de la via pública. Estem fent un estudi sobre aquesta percepció, s'han fet enquestes, estem ara en l'anàlisi dels resultats per veure quines propostes acaben de quadrar bé i per tant consensuar-les també amb vosaltres. Fins ara el que s'ha fet són 101 entrevistes, hem visitat pisos de la mateixa plaça per fer aquesta radiografia, n'hi ha coses que surten en positiu, no? d'un elevat percentatge de gent que li agrada viure a la plaça, però també surten queixes i per tant veure, i estem ara en l'anàlisi d'aquests resultats. Vam acabar també el taller de tecnologia amb la mesura d'ocupabilitat del Poble Sec, vam donar també comptes al plenari en més detall, es va fer l'entrega de diplomes als primers joves que surten d'aquesta formació i amb la coordinació amb les entitats del barri, que també seran d'alguna forma han seguit i han proposat el procés, però també es podran beneficiar dels coneixements que aquests nois i aquestes noies tenen. El juliol comença el curs de guies de natura a la muntanya de Montjuïc i n'hi ha més propostes de cursos que seguirem treballant. I sobre l'hort de Fontrobada, com tenim un punt, doncs el deixo per després. També estem treballant el tema del pla de desenvolupament econòmic del districte. Si surten temes de comerç també el podem abordar amb més tranquil·litat, però en matèria d'espai públic s'estan treballant els camins escolars amb l'escola Jacint Verdaguer, fent amb la mateixa comunitat educativa un diagnòstic per veure com desenvolupem aquest canvi escolar i per tant facilitem que els i les joves del districte arribin a les escoles amb tranquil·litat, no? Des d'una vessant de treball comunitari, i el bus a peu també de l'escola Tres Pins, que ja s'ha fet una primera reunió amb la Guàrdia Urbana i amb Mobilitat del Districte per una banda, i també estem treballant amb famílies per l'altra, i començarà el procés també a partir de setembre. Sobre la festa major, ja per acabar, dir que ja es va presentar el cartell de la festa major, que a més doncs, la guanyadora va anunciar que donaria el premi del cartell a la Fundació Sant Pere Claver, si no estic malament. També s'està treballant doncs, perquè aquesta festa doncs, segueixi amb el seu bon funcionament, una festa que ja gairebé és de ciutat, per no dir que és de ciutat i que per tant s'han de posar els recursos de seguretat que necessita una festa de ciutat, però la idea és fer-ne d'aquesta festa una festa més veïnal, més inclusiva i més familiar, i per tant s'estan reduint els bars que fan festa de 6 a 3, prioritzant les activitats de tarda, les activitats familiars, que aquestes sí que agafen doncs, més rellevància. I s'està treballant amb els carrers, amb les entitats per fer les propostes, per acabar de validar el programa i per guarnir el carrer. Dir també que s'estan reduint, aquest any es redueixen les activitats de tarda i de nit a la plaça del Sortidor, una mica fent anàlisis de passats anys i l'avaluació post-festa major, doncs s'encara la següent, però ara ja la tenim molt propera, i també el canvi del pregó de festa major, que aquest any tindrà lloc a la Cruïlla entre Mata i Piqué, on antigament hi havia una comissió de festa major, i també doncs, recuperant aquesta tradició festera del carrer de les Hortes. En Blai Blesa també va ser un altre tema que va sortir. En aquell moment, a més, es va donar la novetat sobre el tema de la presentació del recurs per part de l'Ajuntament, i de llavors ara no hi ha novetats. Per tant, passes tu al següent punt. Bé, anem ràpids perquè hi ha el compromís que tinguem més la paraula des d'allà que d'aquí. Passem al segon punt, que és la posada en marxa de les Hortes de la Fontrobada, dels Horts de Fontrobada. Tenim aquí a la taula el Josep Pérez, que ens farà 5 cèntims d'això. D'acord? Endavant. Sí, va. Sí, va. Va. Bueno, bona tarda. Em dic Josep. Benvinguts. Soc el president de l'Hort de la Fontrobada. Jo us faig 5 cèntims de com va anar tota aquesta moguda
fins a obtenir l'horta al mes d'abril. Fa 3 anys que vam començar pensant que era una pena que un lloc d'aquesta mena amb una font estigués perdut, i vam lluitar durant 3 anys per obtindre que sigués una plaça pública i hortícola de cara al barri. I aquí està. Llavors, a part d'això, us explicaré una mica tota la part més concreta de lo que és l'hort. Aquí es veu, quan van començar a fer la limitació de les parcel·les, perquè al final van sortir 112 parcel·les, hi ha parcel·les individuals i col·lectives. Aquí hi ha una mostra de que allò antigament era una cantera i van sortir unes pedres immenses que van donar d'unidor al treball. Allà on està la nena veieu la quantitat de pedres que van sortir. Ara ja és al maig, quan està ja tot plantat, i bueno, ja veieu que d'unidor a poc de temps com ha crescut tot això, no? Perquè la terra realment és bona i aigua no falta. Bueno, aquí és una mostra de... passa cap enrere, sisplau. La següent. Aquí veureu que nosaltres hem agafat un sistema de cultiu que es diu parades de cristall. Això és un noi que va començar a treballar a Mallorca, i és un sistema molt eficient i al mateix temps fa un estalvi molt gran d'aigua. Aquí al mig veieu una sèrie de totxos i llavors es cultiva als dos costats, perquè les parcel·les fan metro i mig d'ample per 3 de llarg, i llavors posant els peus a sobre dels totxos i fora de la parcel·la no es trepitja mai el lloc de cultiu. I realment és molt eficaç. Ja veieu que en poc de temps està donant un resultat bastant interessant. Passes? Això en un mes ja està donant el fruit. Bueno, aquí el que comentava abans, han sortit 90 parcel·les individuals, de metro i mig per 3 metres i 12 parcel·les de metro i mig per 6 metres que estan adjudicades a les entitats del barri com associacions, AMPAs, de les escoles, i ara ja darrere de l'adjudicació aquesta hi ha 50 famílies que estan en llista d'espera, i tot plegat això fa un volum de veïns que està al voltant de les 150-160 persones. Bueno, aquí diu l'associació, això que fa 3 anys que, bueno, es va constituir com a associació perquè abans eren plataforma i després es van constituir el 2015 com a associació. Funcionem per assemblea i per grups de treball concrets, com poden ser tècnic, relacions exteriors, bueno, diferents grups de gestió, i després assemblea general.
Bueno, el sistema de rec és una mica complicat perquè no tenim electricitat, però és una cosa que suposo que serem capaços d'arribar a bon termí, perquè, clar, és una mica complicat quan no tens experiència i estem pensant en posar pues, plaques solars. Bueno, hi ha tota una moguda al voltant de tot això, però això, aquest any és l'aprenentatge. Jo crec que l'any que ve ja estarà tot resolt, com a mínim. Bueno, lo de la caseta, tot això. Bueno, i no sé, després si voleu fer alguna pregunta, alguna cosa, pues, després, no? Pues moltes gràcies, Josep. Després de presentar preguntes, podem fer-ho. Seguint en l'ordre del dia, és el quart punt, sobre noves normes reguladores de participació ciutadana. I bé, no, ara és el Xavi, no? Sí, bueno, hem dit això. El Xavi Ferrer, que és el conseller tècnic, és el que farà aquesta exposició. Hola, bona tarda. Vale, jo us faig una breu exposició, com diu el Josep, de les normes reguladores de participació ciutadana. Aquestes normes s'han vingut treballant amb entitats, col·lectius, veïns, veïnes implicats en la participació habitual, també s'ha de dir habitual, dels barris i dels districtes, també a nivell de ciutat. I bueno, primer de tot agrair doncs, l'esforç de tots ells i elles per haver col·laborat en aquesta definició de les normes reguladores de participació ciutadana. Això no comença, no parteix de zero, això ve de les normes de participació que han existit durant unes quantes legislatures a l'Ajuntament de Barcelona, però en aquest cas doncs, s'ha revisat tot aquest conjunt de reglament i bàsicament podríem resumir que aquest nou reglament aporta 5 punts principals. L'impuls de la iniciativa ciutadana com a motor de participació, aquest seria el punt principal, el punt més important a destacar, ja que la iniciativa ciutadana guanya un pes molt específic en la possibilitat de participar a la ciutat de Barcelona. També es produeix una clarificació dels canals de participació. A partir d'ara doncs, tenim més clar quins processos, quins òrgans, quins espais, fòrums i quines consultes es poden dur a terme. Hi ha un reforç també de la democràcia directa, per tant, de la convocatòria de consultes ciutadanes per part dels veïns, veïnes i entitats. Els sistemes de garantia i control, per tant, saber amb més fiabilitat i transparència com es produeixen els processos participatius i poder rendir comptes al respecte. I una que creiem també molt important, doncs, una plataforma digital que ens ha de permetre poder estar informats dels processos participatius que es produeixen a la ciutat, fer-ne un seguiment i també fer una participació directa via online, via digital, cosa que fins ara doncs, encara no es podia produir no es produïa a la ciutat de Barcelona. Aquesta plataforma en concret es diu Decidim Barcelona. És una plataforma que ja es va utilitzar en l'elaboració del PAM i el PAT, que són els plans d'actuació municipal, els plans d'actuació de districte elaborats a l'inici de mandat, i en el que es van poder fer aportacions per part de veïns, entitats, de propostes de cara a la inversió durant el mandat durant la legislatura. No? Ara mateix, ja, si entreu, és decidim.barcelona, veureu que hi ha una sèrie de processos participatius ja de diferents districtes, de ciutat, en els que podeu estar informats i també podeu fer aportacions en els casos que es contemplen. Els òrgans de participació de Barcelona, més o menys perquè en tinguem, perquè en siguem conscients i perquè n'estiguem informats, hi ha els de ciutat, podríem dir que, com podeu veure, hi ha el Consell de Ciutat i els Consells Sectorials. Els consells sectorials estan compartits també amb districtes, els sectorials serien doncs, habitatge, turisme, tots aquells que són temàtics, per dir-ho així. També tenim els consells ciutadans, que convoquem un cop dos l'any, ara per poder ratificar també aquesta normativa
També convocarem un Consell Ciutadà el proper 27 de juny, està convocat ja el Consell Ciutadà. El Consell Ciutadà el conformen entitats i ciutadans escollits de forma aleatòria del cens municipal i que se'ls convida a formar part del Consell Ciutadà. També tenim l'audiència que convoquem cada 3 mesos i que bueno, tots els veïns estan convidats a aportar reflexions, queixes i suggeriments, o fòrums ciutadans que es poden convocar al respecte de diverses temàtiques. I tenim els consells de barri, no? En l'àmbit de barri doncs, tenim els consells de barri com a òrgan de participació, com el que avui estem aquí. Pel que fa als canals i actors, tenim canals de participació que siguin processos participatius, no? A continuació la Carolina explicarà el pla d'equipaments del Poble Sec i en el pla d'equipaments del Poble Sec hi ha un procés participatiu. En molts altres processos, diguéssim, de definició, tant de, doncs, pot ser places, pot ser carrers, pot ser, hi ha processos participatius. El que es fa en aquesta normativa és definir què és un procés participatiu i el que no és un procés participatiu, o què és una consulta i el que és un procés participatiu. Per tant, permet definir què és un procés participatiu i el que no és. Els òrgans de participació, doncs ja us deia abans, no? Consells de barri, sectorials. Els canals puntuals poden ser convocatòries que es facin concretes per temes concrets, com pot ser, doncs, no sé, temàtiques problemàtiques vers a, no sé, a convivència, un espai, en un lloc, una plaça, en fi. Podríem dir també modificacions de PGM, d'una afectació urbanística d'aquell sector, d'aquella zona que es convoquen els veïns per veure com es pot resoldre. Són taules de treball, normalment, amb temes molt concrets, molt focalitzats, i es treballa amb veïns i entitats d'una àrea i d'un sector molt concret. Els consells ciutadans, les consultes ciutadanes, aquesta seria la novetat doncs, que aquesta normativa aporta, i serveix, entre altres coses, per conèixer l'opinió dels ciutadans respecte a alguna qüestió, alguna temàtica. I la qüestió principal doncs, que és que fins ara les consultes ciutadanes només podien ser impulsades per part del govern i regidors i regidores, i ara s'obre la porta a que els ciutadans, a través de la iniciativa ciutadana, a través d'una recollida de signatures, es pugui convocar consultes ciutadanes i processos participatius. En aquest quadre, per què es vol fer això? No? Això es vol fer bàsicament perquè es doni empoderament, que s'empoderi, aquest concepte d'empoderament, però bueno, que es doni la capacitat al ciutadà organitzat en conjunt amb d'altres veïns per incidir en l'agenda política de la ciutat, del districte, i perquè pugui incloure temes que en qualsevol moment potser el govern no ha vist la necessitat o no ha sigut capaç d'introduir aquesta necessitat, i els veïns doncs, manifesten aquesta necessitat d'introduir aquest debat, aquesta votació i aquest procés en concret. Aquí veieu una sèrie de xifres, la que fa a consulta ciutadana, està previst amb aquestes normes que amb 15.000 signatures de veïns de la ciutat de Barcelona es pugui iniciar una consulta ciutadana sobre una temàtica. Amb 10.000 un procés participatiu i amb 9.000 la incorporació de punts de l'ordre del dia en els plens municipals i audiències públiques. Bueno, l'audiència pública en aquest cas als districtes funciona diferent, perquè es pot fer de forma individual o com a entitat presentes a l'audiència pública i allí doncs, planteges la teva pregunta o la teva qüestió. Per Sants Montjuïc estaríem amb 5.400 signatures, per procés participatiu 3.600 i la incorporació en plenari del districte 1.800, no? Incorporació d'un punt. I pel Poble Sec, doncs, per la convocatòria d'un Consell de Barri serien 602 signatures i per un procés participatiu serien 802 signatures. I així per la resta de barris. Punts destacats d'aquest reglament, doncs això que dèiem abans una mica, les garanties de rigorositat per als processos participatius, més informació, més debat i retorn, sobretot un retorn que el govern ha de fer d'aquell procés participatiu, a menys de 60 dies d'haver finalitzat el procés participatiu, ha de rendir comptes, diguéssim, dels resultats. Els òrgans de participació promou la pluralitat, més diversitat i assegura la paritat de gènere en la composició dels òrgans.
estableix el nombre de convocatòries de consells de barri entre una i quatre sessions anuals. Abans us he dit que també es pot recollir signatures per convocar un consell de barri que es consideri necessari, per tant també la ciutadania pot proposar que es faci un consell de barri extraordinari per una qüestió concreta, o en fi, normalment seria aquest cas. I consulta ciutadanes, doncs, vot directe al conjunt de la ciutat, excepcionalment a nivell de districte, i no s'exigeix un mínim de participació perquè sigui vàlid o no el procés, la consulta en qüestió. Estem ja, diguéssim, aquesta aprovació inicial d'aquesta normativa es va fer el 19 d'abril, ara estan 3 mesos d'exposició pública, això vol dir que ciutadans i entitats poden fer, poden presentar al·legacions en aquesta normativa. El període finalitza el 25 de juliol, resoldran les al·legacions, i el plenari més o menys de setembre es donaria la votació en plenari de, bueno, en el plenari municipal, perquè ja sigui aprovada definitivament aquesta nova normativa de participació a la ciutat de Barcelona. Com us deia, el 27 de juny farem un Consell Ciutadà i ho estem presentant a tots els consells de barri perquè ens pugueu dir què us sembla, si voleu aprofundir us podem convocar en reunions per aprofundir en el tema. Tota la informació està penjada en el decidim.barcelona, he dit? Sí, és aquí, decidim.barcelona, i allí trobareu l'ampliació, o sigui, la normativa en tot el seu contingut, l'ampliació de tota la normativa i en fi, si teniu alguna pregunta ara, algun dubte, algun suggeriment, doncs estem oberts a rebre i a recollir-lo. Gràcies. Seguim, gràcies, Xavier. I, bueno, penúltim, perquè l'últim és preguntes i preguntes. L'últim punt del dia, la informació d'estat del procés del pla d'equipaments del Poble Sec, que com ho ha dit el Xavi, ens ho explicarà la Carolina. Carolina, endavant. Molt bona tarda. Bé, doncs com us acaben d'explicar, us faré un resum de en quin estat està el procés participatiu del pla d'equipaments del Poble Sec. A l'últim Consell de Barri us vam explicar que començàvem aquest procés participatiu i us vam convocar a la primera sessió d'explicació d'en què consistia aquest procés, però com que no tothom va poder venir i aquest és un òrgan major, doncs hem pensat de fer-vos una devolució també d'en què consisteix de forma molt breu aquest procés participatiu. Sí, tenim tres objectius principals en aquest procés. El primer és analitzar les necessitats i disponibilitats que tenim en matèria d'equipaments. Cal tenir molt clar quan parlem d'equipaments en aquest procés que n'hi ha dos tipus d'equipaments que no estan contemplats, que són els equipaments que no depenen directament de nosaltres, com són els equipaments educatius i els equipaments sanitaris. Llavors, tota la resta d'equipaments, és a dir, casals d'avis, casals de joves, centres cívics, centres culturals, biblioteques, etc., sí que estan contemplats dins d'aquest pla d'equipaments, però els dos tipus d'equipaments que no depenen directament de la competència municipal, que formen part del consorci, doncs aquests no els estudiem. El segon objectiu és conèixer la visió que teniu les entitats i col·lectius, organitzacions, veïnes del barri sobre quines són les necessitats, quins serveis no s'estan cobrint ara mateix o es cobreixen d'una forma deficitària i que penseu que cal millorar, ampliar, canviar de lloc, etc. Aquest és el segon objectiu. I el tercer objectiu és definir les propostes i usos a situar-se en els diferents equipaments que tenim ja i els que podem fer possibles dins d'aquest pla d'equipaments del Poble Sec. Bé, el procés, com veieu en la següent diapositiva, està dividit en quatre fases. El primer és el de la informació i presentació, que gairebé ja ha acabat. Us vam informar a l'anterior Consell de Barri, vam fer una primera sessió per la constitució del grup motor, després s'han fet ja algunes sessions internes i finalment es va fer el passat 7 de juny la primera sessió del grup motor per començar el que és la següent fase, que és la fase de diagnosi. En la fase de diagnosi farem una sèrie de sessions, algunes en sessió
assembleària com aquesta i altres al carrer, en la que podrem compartir tots plegats visions, inquietuds, mancances i necessitats que tenim respecte als equipaments del barri del Poble Sec. En aquest sentit, a l'entrada teniu, i aquí també n'hi ha algunes còpies, hi ha el cartel de lo que serà la primera sessió, que tindrà lloc el dia 20 de juny. Aquí en aquest cartel també teniu posat el que és la pàgina web, com us ha explicat ara mateix el Xavi, que es diu decidim.barcelona, i si entreu allí el procés destacat ara mateix és el debat sobre els equipaments del Poble Sec, i podeu participar tant a les sessions presencials que es faran al barri com a través d'internet, a través d'aquesta pàgina web podreu fer preguntes, consultes i podeu consultar tota la documentació que ja s'ha fet del procés i que s'anirà desenvolupant, i anirem penjant ahir tota la informació. Això serà abans de les vacances. Després de les vacances tornem amb la tercera fase del procés, que és les propostes d'equipaments. En aquest debat ja entrarem, una vegada que hem fet el diagnosi i tenim clar quines són les necessitats i les prioritats que tenim al barri, comencem a posar fil a l'agulla i comencem a dir on podrien, o quines són les nostres propostes d'on podrien anar aquestes necessitats que tenim i com es podrien cobrir a través del pla d'equipaments. També aquest debat serà presencial i digital. Tindrem sessions presencials, tindrem una visita als equipaments del que estem parlant i podreu participar a través de la pàgina web també. I per últim farem el que és la fase de retorn, en la que podreu farem un document que us presentarem en una sessió i espero també al Consell de Barri, i podrem comentar què ens sembla aquest retorn, si volem fer afegits o canvis, i finalment tindrem un document final del pla d'equipaments i d'aquest procés participatiu. I finalment, l'última diapositiva, podeu veure el cronograma des de que vam començar el 5 d'abril amb la primera sessió fins a que presentem l'informe final al novembre. Res, si teniu alguna pregunta respecte a aquest tema, doncs aquí estem per contestar-la. Bé, gràcies, Carolina. Hem anat ràpids, amb 30-35 minuts, aquí els punts. Ara queda el punt més important, que és obrir el torn obert de paraules. I com us demano, algú s'ha mirat a l'acte, com el que hem dit al principi, alguna esmena de l'acte, o la donem per aprovada? No hi ha cap esmena. Per tant, si us sembla bé, la donem com aprovada l'acte de la reunió anterior. D'acord? D'acord. I ara passem a prems i preguntes. Us demanaria brevetat, quan més preguntes, més respostes. No intentem agafar la paraula, i si us plau, que si les preguntes no siguin repetitives. Moltes vegades surt un tema i repeteix un tema 4 o 5 vegades. Per on voleu començar? Nosaltres podem fer una... Bé, d'aquí davant primer. Comencem d'aquí cap allà. Aquí hi ha aquest senyor d'aquí, comencem aquí davant. Si us plau, per l'acte, em digueu el nom. Aquí, qui més? Que fem 4 o 5 i contestarem i anem a gens. Aquest és aquí davant, aquí davant. Primer hi ha dues paraules demanades, una. Vale, hola. Si algú vol la paraula, anem aixecant i anirà demanant. Bé, jo em dic Maria Teresa Salvat, soc del carrer Roser. Primerament volia donar les gràcies a la Núria de l'equip tècnic de l'Ajuntament, perquè l'altra vegada vaig proposar que la placeta del Molino estava feta un desastre, i si s'hi van venir, i els vaig ensenyar totes les coses, han posat terra als arbres, han canviat la reixeta, però jo em pensava que tornarien, perquè el que és el paviment antic no l'han tocat, i tot el que és la façana, el molino, el banc, tot allò, hi ha uns batxers, però bueno, s'han mogut, i o sigui, que ho tinc que reconèixer, i van venir de pressa. Ara bé, la placeta del Molino tenim ara una invasió de borratxos pixaners. És que és així, i no us penseu que van a un container o a un arbre, no, pam, allà davant, i viva la Pepa i olé, hombre, i tot allò fa una pudor entre vi i l'altre que té la marinera. Després també volia dir, aquí ja hi heu proposat dues o tres vegades el tema dels autobusos que ens han tret,
I això no hi ha manera, no ens en sortim. A mi, per exemple, m'han complicat molt la vida, perquè jo anava al mercat amb autobús, ara no puc anar. Després jo soc sòcia del Club d'Educació Barceloneta. Ara resulta que tinc que agafar el D20, estic obligada a fer un canvi allà a la plaça Pau Vila. Vale, a l'anada encara com aquell, però a la tornada hem de fer el mateix procés, però llavors a l'empalmar amb el D20, que ja et ve ple de les platges de l'altre cantó, no t'obre portes. I a sobre em diuen que això és més ràpid i més eficiència. La veritat, no ho entenc, això. I per últim també volia dir per què no s'ha renovat el permís d'aquestes paradetes que venien un cop al mes, que venien productes artesanals. Sé que es van recollir firmes, però no me'n vaig assabentar. I la veritat, anaven molt bé. Jo els hi comprava. Ara demà, per exemple, m'aniré a trobar-los a la plaça Molina. I què més? Ah, i per què no hi ha aigua a la font d'aquí del sortidor i a la de la ronda no raja aigua? I res més, hi ha acabat. Mira, darrere, sisplau. No, aquella senyora d'allà, sí. Alguna paraula més? Que no hi, ja hi havia dues demanades? Va, allà, tres, quatre i cinc. I aquest l'haig? Vale, pareu que cinc, sí. Va. Hola, bona tarda. Jo no he pogut sentir les informacions de la situació del barri, però, bueno, com sempre, continuo. Bona tarda a tothom. El meu nom és Victòria Egea. Senyora Laura Pérez, el barri continua igual, d'Incivi. Amb l'agravant de que ara hi ha més joc per fer trobades de gent parlant fins a altes hores de la matinada. La qüestió neteja nefasta. O sigui, el senyor Vázquez hauria de fer una volta per la part peatonal nova, tocant a la plaça de les Naves. O sigui, el 7/6/2017 es va trucar a la Guàrdia Urbana per notificar que hi havia un camió sobre la acera del carrer Olivera cantonada a la Gòbila, el qual estava deixant desprenent grasa d'algun motor. I encara és l'hora, bueno, suposo que la Guàrdia Urbana va vindre, jo no ho vaig veure, però l'endemà el mateix camió posava cartrons a sota de d'on hi caia la grasa, o sigui, perquè el camió ve cada dia. Llavors jo el que estic esperant encara és que vinguin a fer una neteja especial, perquè ha quedat molt maco en posar les cadires a sobre les taques d'oli, perquè a més d'aquest camió hi ha unes taques d'oli bastant grans al costadet de les cadires que han posat, que és degut a un camió que va estar aparcant durant les obres on li va donar la gana. O sigui que les taques estan allà. Jo he fet diverses queixes, o sigui, bé, continuo perquè ho tinc escrit, perquè si no em perdré. O sigui, encara estic esperant que vingui la neteja especial. Correspon també al mateix espai que hi ha unes taques d'oli d'un altre vehicle, o sigui que va aparcar quan va voler. Si vostè recorda, senyora Laura, amb el consell anterior ja li vaig comentar el que podria passar, i així ha sigut. Després de contínues trucades i queixes per correu electrònic, que vostè pot comprovar si vol, continuen les taques, i a més han plantat les cadires sobre les taques i tan amples. Vale. Han l'agravant de que cada nit i cada matí passen a netejar la plaça de les Naves, i l'ampliació peatonal d'aquesta plaça, que és que no li toca la neteja diària, segons em van respondre de les meves queixes, només passen dos dies a la setmana. El senyor Vázquez també ens hauria d'explicar això. O sigui que no s'entén aquesta millora, o sigui, al contrari, és un niu de brutícia. Clar que la gent que s'asseu a les cadires, a part de les persones grans que reposen sobretot els matins, la resta no tenen consciència del barri, començant per al supermercat del dia, que quan ve amb el camió a descarregar no tenen mirament de cap mena. Deixen caixes de cartró als forats dels arbres i els carros al mig del pas de la gent, o sigui que no podem ni passar. I sobretot, a moltes hores del dia tenim una família de romanesos, que aquí sí que hauríeu de posar mà, perquè aquests romanesos estan passant dia i nit a sota de casa meva, es barallen contínuament, o sigui, igual es barallen, que estan borratxos, que estan prenent coses al bar, però a sota de casa sembla el seu pis, vaja. Llavors, o sigui, doncs clar, ho estan embrutant l'espai. O sigui que al barri no hem notat cap millora, la situació és desesperant, per marxar corrents. Llavors, com que suposo que no em donareu més torns, senyora regidora, li agrairia molt que ens informessin els veïns de les accions que fa la Guàrdia Urbana
A més dels actes de presència, que ja els veiem, aquests ja els veiem, no cal que ens expliquin perquè ja els veiem, que no serveixen de res, o sigui que ens donessin una documentació per escrit de les accions de la Guàrdia Urbana. Quines accions fan? Que al barri estiguem assabentats d'una manera o d'una altra de quines accions fa la Guàrdia Urbana. Com actua, si ha pogut solucionar alguna cosa, si van a casa els veïns que es queixen, molts veïns del carrer Olivera 13, que a davant de casa seva, al carrer Olivera 20, hi ha tota l'escala que tot el dia, dia i nit, estan amb les músiques a tot taco i no hi ha manera. O sigui que la Guàrdia Urbana es veu que no fa res, perquè si haguessin anat a casa seva, si se'ls haguessin emportat tots els trastos, o sigui, per a la música, suposo que aquesta gent ja haguessin fet alguna cosa. O sigui, l'únic que rebem és ens tiren ous a les terrasses i a les portes i m'han dit sobretot que els insulten. Jo, amb aquesta gent, a mi no em molesten perquè queda l'altre cantó de casa meva, però parlo en nom dels veïns de l'escala del número 13 del carrer Olivera. No sé si algú ha vingut del carrer Olivera 13, crec que no. No, oi? Doncs pues, bueno, així es queda. Gràcies, molt amables. Gràcies. Aquí davant hi ha dues paraules més. Una i dos. De vos el toca tu, sí. Si seu breu, sisplau. Hola, bona nit. Dic Julià Mata, sóc president del Foment Excursionista de Barcelona i aquesta passada mostra entitats va haver una senyora que em va fer veure una cosa que a nosaltres ens han exigit per fer una xocolatada infantil, portar guants, màxima pulcritud, eh? I resulta que moltes paradetes es venien articles d'alimentació sense, els donaven així per les bones amb les mans, cubells d'aigua refrigerant, posaven les mans a dintre, servien la fruita i els aliments que els donaven. A veure si això, doncs la propera es fa bé, eh? Perquè a nosaltres se'ns exigeix, però es veu que als altres no se'ls exigeix, o tots moros o tots cristians. Hola, bona tarda. Soc Sant de Torre, veí del barri. Quería preguntar si este recull d'aportacions veïnals significa algo. En concreto, aquí habla del bus de barri, del bus de 55 eléctrico. Si esto se ha mirado algo, se va a hacer algo sobre esto o qué, porque me parece que una vecina había hablado sobre esto, no sé si es esta que dice aquí, María Ruiz, pregunta si está previsto que el bus del barri sigui més petit o elèctric, ja que vibren els vidres cada cop que passa perquè els carrers són estrets i el soroll puja. Jo crec que es referia al bus 55, esto. No, sí, aquí está equivocado, yo creo. Yo creo que ella se refería al bus 55, no al del barrio. Dice que responde que es pasa la consulta a TMB. Ells están alineados en esta demanda, pero es un tema encara a trabajar. Si se sabe alguna cosa sobre eso. Tenim quatre preguntes, n'hi ha dos allà a darrere i n'hi ha més, però les farem al segon torn, sisplau. Com es diu vostè? Ja ho he dit, però... Sisplau, com es diu vostè? No. Xan de Torre. Oh? Xan. XAN. Hola, bona tarda. Soc el Víctor Jiménez i us faré dues preguntes fàcils. Primer, el cartell aquest molt maco, som del barri, no arriba al carrer Fontonrada, que soc de Poble Sec Nord, eh? I jo suposo que és un tema de pressupost, possible, no? El cartell d'avui d'anunci d'aquesta trobada. Després, amb el tema reurbanització del carrer Olivera, s'havia previst el subterrament de la línia elèctrica aèria que creua el carrer, a l'alçada del carrer Fontonrada, amb la plaça Santa Madrona, i veig que no s'ha fet res encara. Suposo que Endesa igual mana més que l'Ajuntament. És impossible, això. S'ha acabat. Per avui.
Per ja tenir una altra pregunta, m'ha semblat que ja... Sí? No? Doncs bé, sí, aquesta senyora, i després hi ha tres preguntes més que ara farem el sol, doncs sí, ja ho veig. Que sí, no. Em dic Margarita Fígols i soc de... Margarita Fígols. I soc de la part de Cabanes, Piqué, de Poble Sec, i em vinc a queixar pels parcs, que són un símbol d'infància, sobretot el de les Tres Xemeneies. Vull dir, és insolubre. L'han fet com si fos una escopinada, que ja m'he oblidat del parc i el fem aquí. És un insult, per mi, i crec que té els nens i més drets. Una demanda. I en part, jo vaig a la Ciutadella o a l'Escorxador i a la banda dels nens, dels joves nens, tenen un toldo pel sol. Els de les Tres Xemeneies ja no s'hi pot anar, pel sol que hi cau. Això crec que deu a 50 euros. I res més. N'hi ha més preguntes que les farem després. Sí. Ara contestem, hi ha 6 preguntes, 6 persones que fan preguntes, les contestarem i després hi haurem altres 6 preguntes més, d'acord? Gràcies. Anem contestant entre totes. Temes de neteja, alguns... la Maria Teresa ha començat, sí, sobre el tema del paviment, haurem de seguir treballant. Sí. Si s'han solucionat una part de temes que eren, perquè recordo que vostè parlava de la perillositat, fins i tot, de que s'aixequessin algunes, probablement la Núria, l'equip de llicències i obres, va prioritzar la part que era de perillositat, però si s'ha de seguir treballant en el paviment, doncs d'aquest Consell de Barri ens portem la seva insistència, que no ens hem quedat, no? que s'han fet alguns arreglos, però que encara ens queda i que queden més. Sobre el tema de persones que estan consumint alcohol a la via pública, de fet, jo, amb la comunicació amb l'intendent, de fet, quan m'arriben notificacions durant els últims 2 mesos hem enviat i s'han aixecat molts partes i s'han fet multes i, vaja, que tinc el feedback de part de Guàrdia Urbana que s'estan fent intervencions, perquè fins i tot n'hi havia hagut algun cas de grups de persones durant el matí. Tot el dia, això. I per tant, soc conscient i s'ha fet intervencions i Guàrdia Urbana ha aixecat actes i, com deia, requisament de begudes i multes. I per tant, també explicava al principi, que potser la Victòria no ho havia escoltat a l'arribar, sí que he fet com un repàs molt ràpid sobre temes de la mesura de convivència i les queixes a les places. I aquí sortien alguns temes de sensellarisme, i alguns que heu apuntat, de col·lectius específics o no específics, perquè el poble signia sensellarisme en diferents persones i agrupacions. El que sí parlàvem era de la intervenció més coordinada amb alguns espais, com Hortre Sant Bertran, on ja s'ha fet una primera trobada amb alguns agents, l'escola inclosa, instituts, per intentar que el servei que està treballant a Casa Gran, a l'Ajuntament, en temes de sensellarisme, tingui una millor entrada, més acompanyada també per part del districte i d'entitats del barri, i per tant estem intentant tant a Plaça Santa Madrona, a Horta Sant Bertran, i fer una intervenció una mica més eficient. Sempre ho dic, aquest és un tema de complexa i de molt difícil solució, però hem de posar tots els esforços, i si ho podem fer de la mà de qui ho visqueu, ho viviu cada dia, doncs intentarem trobar millors solucions perquè això no sigui un problema com el que tenim ara al Poble Sec. L'aigua, hem apuntat la font del sortidor, i no sé si ha fet vostè un esment a un altre, ni el Xavi ni jo no ens hem... No, concretament no és Poble Sec, és Paral·lel Rondes, que també hi ha una font, però tampoc raja aigua. No sé per quina raó. Doncs ens ho apuntem. També el tema de reforçar alguns espais ja ha fet alguns esments, i el tema de la paradeta, la Carolina coneix perfectament perquè ve de reglaments de ciutat, no? I de noves directrius de quins permisos donar-ho. Vaig trobar que hi eren. Ara ho explica la Carolina. També altres temes de neteja que apuntava la Victòria. Seguim incrementant, s'ha fet una campanya específica en alguns consells de barri, han vingut les persones que s'estan dedicant a fer aquesta campanya, a explicar les dificultats que n'hi ha, però sí que s'estan posant esforços. Que no tingui un efecte visible en 2 dies i que encara tinguem el tema de les taques, tornem, insistirem, i Núria, quan fem quan revisem el Consell de Barri, si us plau, aquest tema que s'està acumulant. I a més, celebràvem a l'inici que ja tenim reurbanitzat i acabat el carrer Olivera, i hem de seguir, doncs, això, intentant
amb la mesura de convivència, ara s'ha augmentat 5 agents de Guàrdia Urbana i un caporal, intentar que en el recorregut que estan fent de les places que s'havien assenyalat com a espais on hi ha problemes de convivència, doncs s'inclogui i es posi una mirada específica a espais que són intermitjos, que potser no és la mateixa plaça, però que hem d'intentar... Heu allargat la plaça, o sigui que hauria de tenir les mateixes... Carrer Olivera, apuntat. Sobre el tema de... Ai. Sobre el tema dels informes de Guàrdia Urbana, per criteris obvis no els compartim, però sí que n'hi ha diferents espais on es fan rendicions de compte i de fet n'hi ha una taula de districte en temes de seguretat, convivència i prevenció, no sé si el nom és aquest, prevenció, seguretat i convivència o al revés, però òbviament els informes sobre l'actuació de Guàrdia Urbana estaríem donant moltes pistes que no podríem donar. Totes les propostes de com fer-ho i donar la informació o rendició de comptes són benvingudes, compartir informes ja és com més delicat, però sí que és cert que si elles necessiten espais on informar de com estan anant certes actuacions, doncs també el podem convidar en espais que no sigui aquesta taula i poder explicar una miqueta més sobre la incidència que... Acostumen a venir, no ens posem aquí. Sí, sí, venen, ja li puc dir jo que venen. Farem una valoració al Julio, no sé si és Julio o Julià, no m'ha quedat, Julià, de Foment Excursionista, ho comentem amb la mostra de comerciants, ara dèiem, no sé si el senyor Guzmán tenia coneixement, si no, ara que farem l'avaluació de com ha anat aquesta mostra, pararem atenció en això i estic totalment d'acord i de fet les normes són temes d'higiene i de salut i estan imposades, vull dir que no és un tema d'una mostra sí i un comerç no, i ho comentem què ha passat perquè s'ha notat, no? I vostè ha fet una... A l'F01 i després es fa el que vol que vol. Doncs ho comentem amb els organitzadors perquè no torni a passar. El Xan comentava el bus elèctric. Clar, el bus elèctric no és que TMB em digui si demà canviarem els busos elèctrics, sinó que és una... quan dèiem, apuntàvem allà que ells estan d'acord amb aquesta tendència, vol dir que quan es van reposant els autobusos i per tant quan la flota es van incorporant noves unitats, aquí és quan entren els busos més sostenibles, tenim híbrids a la ciutat i per tant això d'aquell 855 específicament fos elèctric no és una demanda que hem elevat una demanda que el barri el que es vol és busos més silenciosos, més ecològics, no? i de mobilitat més sostenible, però no era específicament fer un canvi del 55 perquè això TMB no crec que ho contempli. En tot cas el que vam elevar és aquesta demanda que n'hi ha d'accelerar, diguem-ne, la implementació de busos elèctrics. El Víctor ens comentava, bueno, el tema del pressupost no crec que sigui el tema, preguntem quin és el recorregut d'aquests cartells perquè arribi a Poble-sec Nord i a Poble-sec Sud. El tema, si aquest carrer específic no ha arribat, doncs no li sé dir, si vostè m'ho diu, doncs passem nota perquè intentem arribar amb els cartells a tots els carrers del barri o a la gran majoria. Però... I un dia abans, no? Quants dies abans? No un dia abans. No t'he escoltat, Víctor, però si no ara... És de pujada. Doncs ja que ho contemplin com un esport del barri i que arribin fins a dalt. I passo la paraula. No funciona aquest? Vale, sí, ha quedat el tema de la fira, no ho repeteixo, que també m'ho havia apuntat, lo de l'avaluació de la fira. El que sí que tinc és lo de les paradetes de comerciants a la plaça del Molino. El que tenim és que hem canviat lo que és l'ordenança de ciutat sobre mercats sedentaris i no sedentaris i a més hem fet un reglament nou del districte i aquesta mostra que es feia a la porta del Molino no complia amb el nou reglament i tampoc no està en la línia de lo que s'està promocionant des de comerç de ciutat i llavors per aquesta raó aquest any no se les va donar l'aprovació. Està també el tema d'Endesa al carrer Olivera que comentava el Víctor, està demanat, d'això no ens encarreguem nosaltres, s'encarrega Endesa està avisada i estem esperant que ho facin, i tant, i tenim la mateixa preocupació que tu amb aquest tema. I per últim em quedava que m'he apuntat el tema del toldo a les tres... Digues, Víctor. Sí.
línies d'internet, amb Orange, Telefònica i tot això, no? Perquè tenim uns carrers que estan ben cuidats, arreglats, però amb els cables i les caixes penjant per les façanes. Crec que desmereix una mica trobar. Estem completament d'acord amb vostè i hem parlat aquest tema en diferents comissions de seguiment i ho sap que hem rebut les seves queixes al respecte. Quedava un tema que era el del toldo a les Tres Xemeneies que explica que també ens han demanat el mateix al Parc de la Primavera perquè fa té el mateix problema que ha molt del sol a l'estiu. Digues? D'higiene també. El tema d'higiene també, sí. El tema de la higiene a les Tres Xemeneies és un tema que ha sortit en diferents espais i ens ho hem apuntat per parlar-lo a Neteja per millorar el servei que estem donant en aquest parc per veure com ho podem fer. I sobre el toldo passo nota per veure si ho podem fer en els dos parcs que tenim aquest problema. Moltes gràcies. Està tot contestat ja? Doncs anem a fer... Bé, una altra paraula, no? Sí. Ens n'han tret tots. Ara li contestarem. Ara, preguntes a vostè, aquest senyor d'aquí? Sí? Sí, tu? Després aquí hi ha aquella senyora? No, vosaltres aneu darrere. Primer aquest senyor, després vostè darrere, i allà darrere n'hi havia dos o tres més, aquest senyor d'allà darrere. Aquí només m'ha demanat la persona que anava una nena. Ella, vale, ja m'ha demanat un. De moment aquest senyor, sí. Intentem ser breus i concisos, sí, amb les preguntes. Hola, em dic Ricard Guiteres, soc veí de la plaça Santa Madrona. No voldria ser pesat, ser molt breu. M'apoyo aquí la senyora d'aquí darrere. Jo el que vull fer és una queixa a la Guàrdia Urbana, la qual té tots els meus respectes i la meva educació i trobo que ho fa molt bé. Però també hi ha uns aspectes que vull fer una queixa per reforçar. La Guàrdia Urbana se li ha anat tot de les mans, tot. La mateixa Guàrdia Urbana m'ha dit a mi en castellà: vaya a Hostafrancs i pida un seguimiento des de la calle Lérida, de la calle Oliveras, de la plaza Santa Madrona, las Navas, la otra, hasta final del Pueblo Seco. Pida que hagan un seguimiento. Digo, y no puede usted hacer, no puede usted transmitir lo que le estoy diciendo, que aquí hay eso, y eso, y aquí, y allá. No, no, tiene que ir a Hostafrancs y usted pida allí que se haga un seguimiento. Llavors yo entiendo por eso que la Guardia Urbana no se la veu per res. No, yo no la veig mai. El cotxe passa de Colón a plaça Espanya, de plaça Espanya a Colón, i de tant en tant entra al Poble Sec, ja no els veus mai més, i a peu ja no discutim. Només els veig quan van a cobrar a la Caixa Pensions, baixen i se'n van, no volen saber res. Vegin gent allà dormint als bancs i la gent gran no té puesto, vegin 50 motos a la plaça, o 30 o 3 o 4 amb un lletrero que diu prohibit estacionar inclús motos amb vorera. Vamos, això és un inri que a sota signifiquin 8 o 10. És un inri, no? Perquè jo no ho entenc. I etcètera, etcètera, no? O bicicletes lligades als arbres, en fi, bueno, ara ho vull indefinir. La Guàrdia Urbana desapareix al Poble Sec. No hi ha Guàrdia Urbana al Poble Sec. Ni en un mes, ni en dos, ni en quatre, ni en vuit, ni en deu, ni en un any. No hi ha Guàrdia Urbana. Això sí, pels cotxes i les multes, això sí que estan. Ara, aquesta senyora, vostè? Allà darrere, allà darrere, sí. Després hi ha una paraula darrere, dos paraules allà darrere més, aquell senyor i l'Arnau, i després una paraula que m'ha demanat. Aneu darrere, aneu darrere. Bueno, de fet, jo em dic Empar Beltrán i soc veïna d'aquí de la plaça del Sortidor. Amb el tema, no era el tema que jo volia treure, però amb el tema de la Guàrdia Urbana estic totalment d'acord. Jo he trucat a la Guàrdia Urbana diverses vegades per tema plaça de Sortidor. Pues ahir, per exemple, un partit de futbol de nanos, no petitets, a les 2 de la matinada, cridant, i aquí no apareix ni Cristo. O sigui, tu pots adormir quan els taps ja no caben més a les orelles, o
però a mi mai m'han trucat a dir de... no, no. Per tant, una colla total, l'ausència de Guàrdia Urbana. Jo caminant no he vist mai ningú, mira que els tenim a prop, eh? Mira que estan ben a propet. Bueno, el meu tema no era aquest. El meu tema era de... Bueno, jo com a veïna de la plaça, veig que no hi ha associació de veïns, soc veïna nova fa 2 anys, que vinc aquí encantada de viure-hi, però la meva vida és com un gran interrogant, no? Perquè jo no sé mai què passarà. O sigui, aquí a la plaça hi ha un munt d'entitats que fan activitats i que estan molt bé, no?, que les faci, perquè són activitats de barri, dels bars d'ensaires, ara fa poc. Però per exemple, portem 4 caps de setmana que si festa de la batucada de les dones dissabte passat de les 11 del matí fins a les 12 de la nit. Poca broma, eh? No pots fer res, no pots dormir una migdiada de dissabte, no, impossible. Bé, després, la celebració de la Pasqua, vale, molt bé, jo quan hi havia el 6 del matí el problema és meu, però això hauria sigut fer a 5 dies, a nivell molt de soroll, no? El cap de setmana anterior o l'altre, 100 anys del bar La Palma, també hem estat la cap de setmana, que sí, menjar popular, música tecno tot el diumenge a la tarda fins tard. Home, jo... Sabeu? Jo no sé si... Clar, són gent que tot és per bé, no? A fi de bé, jo ho entenc, no, això? Però jo no sé si no s'hauria de posar una mica de control a diferents llocs o... Perquè de veritat que jo he de marxar de casa caps de setmana perquè no puc aguantar-ho. O me n'he d'anar a corregir o a fer feina a la biblioteca, perquè no puc estar a casa meva. I clar, no sé què és. Pues ja veuràs quan vingui la... D'acord, gràcies. No sé, si es podria haver un ordre, no mínim, o un repartiment, o saber jo quan passaran les coses. Allà darrere, aquí un senyor allà darrere. Sí, després aquesta noia d'allà, Núria. Allà que siguin breus i després l'Arnau i tanquem aquestes 5 preguntes. Sisplau, siguem breus amb les preguntes perquè tindrem més temps que nosaltres facin preguntes i contestar. Gràcies. Hola, soc Jaume Llorenç, visc a la zona entre Blesa i Roser. I volia comentar que passat Roser, ja, pujant a l'esquerra, hi ha un solar que està sense edificar i està plegat de barraques fetes per romans que es dediquen a fer xatarreria pel barri. Llavors van amb la seva bicicleta, amb un contenidor per darrere i per la zona vianants passen tota velocitat i bueno, pot acabar un accident. I a part, la gent que viu per allà a sobre, no sé quin vecindari tindran amb aquella gent, perquè et dic, és una vivenda, o sigui, és un solar que no hi ha vivendes i tot el de baix és ple de barraques, inclús tenen una porta en clau que accedeixen a la zona de barraques d'ells. Tindreu que mirar aviam si... Els ja et dic que és Roser, que deu ser 41, 43, 45, 47. És passat carrer Roser a la dreta. Carrer Blai a la dreta. A l'esquerra, perdó, a l'esquerra. A la dreta. Allà, exacte, sí. Allà. Bueno, hola. Si no, si vols, si tens això, pel que parli la nave, parlem amb l'ordre, no? Bueno, sí. Sí? Em dic Chiara, soc veïna del barri des de fa 2 anys només i bueno, abans vivia a la Barceloneta, pensava que m'havia escapat la brutícia i dels turistes, però sembla que no. La meva visió és una mica, diguem, limitada perquè és més de família i volia parlar de la pujada que hi ha a Poeta Cabanyes per pujar a les escoles, que ja ho tenim difícil perquè és una mica complicat pujar a les escoles i a més de ser una zigazaga, bueno, hi ha una zigazaga per pujar i sempre està tot molt brut i no sé si també hi ha algun pla, també alguna idea també per arreglar això, en el sentit que està, bueno, està una mica complicat pujar per aquella banda que és la que seria una mica més, diguem, entre cometes accessible, perquè a l'altra banda hi ha una escala i a més baixen cotxes que van al camp de futbol i amb els nens és una mica perillós. Bueno, només això. Està? Bé, ara el Grau. Sí? Com? No, a la Laura. Aquí, i tanquem el torn de paraules i tornem a fer 5 preguntes més. I ara, després, vosaltres, ràpid, sisplau, i
La següent torn comença allà. Li volíem preguntar aquí també. Sí. No, bueno, tornant a l'ordre del dia, al punt de la participació ciutadana, bueno, s'ha de celebrar que es modifiquin les normatives de participació ciutadana a la ciutat, però bueno, tot i així m'han sortit una sèrie de dubtes amb l'exposició i que per això volia que me les resolguéssiu. I és que el tema dels referèndums o les consultes ja sortia a les normatives del 86, a les normatives del 2001-2002, i bueno, el que crec que és important és quina incidència tenen aquests processos participatius. És a dir, què es farà amb els resultats d'aquests processos participatius o amb els resultats d'aquestes consultes. És a dir, si els grups municipals, la democràcia representativa, seguiran estant d'alguna manera per damunt i seguiran tenint l'última paraula davant de la democràcia directa, que és el que plantegeu en el preàmbul o els objectius de la mesura. Ja està, gràcies. Ara contestarem les preguntes i després fer un segon torn, sisplau. I ara van allà. Contestem-les. Sí, la nena. Teniu que marxar, no? Passa, sí. Pues feu la pregunta i serà l'última abans del següent torn, sisplau. Víctor Mitjans, veí de la plaça del Sortidor, i volia preguntar quin tipus de regulació es fa per cedir l'espai, la plaça en aquest cas, per a usos lúdics, per festes, actes d'aquest tipus, perquè clar, els veïns de la plaça tenim una mica la sensació de que se'n fa un ús molt intensiu, especialment doncs, de cada bon temps, i clar, ens trobem situacions com el cap de setmana passat, sense anar més lluny, doncs, un concert, no? Una activitat així amb música, amb un volum fort, que comença doncs, a migdia i acaba passada la mitjanit, i amb batucades a les 10:30 de la nit, i clar, doncs, entenem que si som veïns d'una plaça ens hem d'acceptar una sèrie de viatges, no? d'ús, de sorolls, etc. Però sí que estaria bé saber si hi ha algun tipus de criteri de regulació, de donar permís per certes activitats o no, o per un nombre d'activitats al mes, o per un nombre d'activitat en funció dels seus horaris i del seu volum, perquè clar, al final acaba sent doncs, bastant cansat. Vull dir, quan estàs intentant posar a dormir un nano i a les 10:30 de la nit et foten una batucada, que no, per molt que tanquis la porta, doncs, això, o la setmana anterior, que hi ha els coros i tal, i estan fins a les 12 de la nit tirant patats, doncs és complicat. Aleshores també, a partir d'aquesta experiència, doncs, clar, truques a la Guàrdia Urbana, primer per demanar si aquesta activitat està autoritzada o no. La Guàrdia Urbana et diu que al 092 no els hi consta que hi hagi cap activitat. Que truquis a la comissaria de districte, truques a la districte i que tampoc els hi consta cap activitat. Per tant, no et poden dir si està autoritzada, fins a quina hora dura, quines activitats estan autoritzades. No hi ha cap tipus tampoc de seguiment, entenc. Vull dir, si no hi ha coordinació entre els diferents òrgans de l'Ajuntament, doncs és difícil un seguiment. També hi ha una cosa, és que quan s'acaba l'activitat doncs la gent segueix allà, vull dir que al final et segueix al xivarri fins a les 4 del matí. No? Vull dir, aleshores, si hi ha alguna intenció doncs, de regular, de descentralitzar, entenem que la plaça del Sortidor doncs, és una plaça que realment doncs, és molt llaminera per fer segons quins tipus d'activitats, però hi ha més espais al barri, hi ha més espais al districte i potser determinades activitats s'havien doncs, d'intentar limitar en quant a freqüència i descentralitzar en quant a espais on es duen a terme. I després, doncs això, si ha de ser la Guàrdia Urbana o si ha de ser algun altre tipus de servei del districte o del barri o no sé com està organitzat, que garanteixi que realment allà s'està fent l'activitat que està autoritzada i que dura i té el volum doncs, per la qual està autoritzada, seria interessant, no, seria necessari, bàsicament per garantir una mica la convivència, perquè al final si no el que passa és que com a veí doncs et genera una situació d'estrès, de gairebé de violència, no? que dius, ostres... Ja, no, tan aviat. D'acord, ara farem la contesta d'aquestes preguntes i llavors farem un altre torn de 5 o 6 preguntes, d'acord? Gràcies. Bé, crec que no hi ha hagut cap consell de barri en el que no hagi defensat l'actuació de la Guàrdia Urbana i aquí reconèixer que ens falten unitats, és que això sí que és un fet
que ens falten unitats i que el que han de fer és prioritzar, i que quan n'hi han certs tipus d'actes delictius, problemes de trànsit, accidents a qualsevol part del districte, doncs aquesta priorització indigna a qui no està sent atès, i aquí doncs, davant d'un tema de sorolls, doncs no és atès perquè n'hi ha hagut un accident amb persones ferides a la via pública on ha caigut una persona o estan atenent a una persona gran que s'ha quedat dins de... Vaja, que jo ho explico a tots els consells de barri, rebo totes les actuacions de Guàrdia Urbana diàries, i el que és increïble és que amb les unitats que tenim, amb els agents que tenim, arribem a fer i a cobrir tants temes diferents en els que tenen competència com a cos de seguretat municipal, i per tant aquí reconèixer doncs, que a les noves promocions, i esperem Sants Montjuïc que està entre els tres districtes prioritaris per augmentar la plantilla de Guàrdia Urbana, doncs que aquest augment es vegi i sigui més visible. Després està el tema que dins de les prioritats que tenen encomanades, no, Guàrdia Urbana, doncs pot haver-hi una campanya en temes de motos a les voreres durant un mes, o pot haver-hi una de motos carril bici, pot haver-hi aquí el que hem prioritzat al districte de Sants Montjuïc i hem augmentat el número d'hores dedicades a Guàrdia Urbana, pagant també hores extres del districte amb la mesura de govern, és perquè n'hi hagi més presència a places i a carrers, i per tant treballar més aquesta vessant que ja anunciàvem amb el pla director de la Guàrdia Urbana, que és de la policia de proximitat, i per tant defensar, reconèixer que no arribem a tot, que això és obvi i negar-ho seria mentir, però que la feina que fan i que aquesta idea que la Guàrdia Urbana passa i no fa res, probablement és perquè està encomanat doncs, a fer una altra tasca o ha rebut una trucada, o però és que a més els tenim al districte, vull dir que veure'ls els hem de veure. Sortir el tema activitats a la via pública ha sortit amb el, bueno, de fet ha sortit amb el sortidor en diverses intervencions, l'última de la del Víctor, però s'ha fet un abans que també es feia esment al tema de la via de la Guàrdia Urbana. L'espai públic té un component de discrecionalitat a l'hora d'establir criteris per aprovar activitats a la via pública. El que fem nosaltres i el barri del Poble Sec, excepte Montjuïc, i és obvi perquè excepte Montjuïc, excepte la muntanya de Montjuïc, al Poble Sec només donem permís per fer activitats a entitats del Poble Sec. Per què? Perquè, per exemple, les tres xemeneies, bueno, i de les demandes que tenim del districte de Sants Montjuïc, que és un dels que tenim més demanda d'ús de via pública, tindríem cada dia activitats. Per què? Perquè tenim moltíssimes entitats a la ciutat de Barcelona, perquè tenim un clima mediterrani, perquè a la gent li agrada estar al carrer i podríem estar cada dia. I plaça El Sortidor és com una plaça major, no? On n'hi ha moltes demandes. El que no estem permetent fins ara, i òbviament les signo jo, tot el que passa a la via pública té un permís de regidora i té un informe tècnic. L'informe tècnic el que fa és demanar, doncs, si sou 100 persones el que necessiteu és això, si sou 1.000 doncs necessiteu informe de sonometria, una ambulància, si és no sé què. O sigui, aquí n'hi ha informes tècnics, però al final sí que n'hi ha un criteri que si cal, perquè ara doncs, esteu notant una pressió molt elevada a la plaça del Sortidor, podem fer una taula, podem fer una reunió amb la consellera i treballar una mica més i veure doncs, de totes les demandes que n'hi ha quines es poden evitar. Ara bé, sí que us dic que són activitats d'entitats del barri i que podríem establir un espai de negociació on reduïm el número d'hores, o ara després n'hi ha un altre torn, reduïm el número d'hores o negociem. Però, vaja, potser se m'escapa ara mateix una excepció, i segur pot haver-hi alguna, d'alguna festa de pàtria o d'algun país o tal, però habitualment, l'habitual és que siguin entitats del districte, i per tant podríem convidar-vos a fer un espai on puguem fer l'anàlisi i intentar reduir una mica la pressió que n'hi ha, si ara doncs es veu que a Sortidor n'hi ha moltes activitats, es pot convidar a fer-ho. El tema de Blesa Russe ens ho apuntem per portar-ho a l'equip tècnic i veure el solar de quin privat és i si podem fer alguna intervenció. El tema de Poeta Cabanes, podríem fer una visita, si us sembla, podem quedar, com vam fer l'altre dia també amb alguna veïna que ho va demanar en el Consell de Barri, i anar a veure quines solucions proposeu, si és d'obra, si no és d'obra, en temes de neteja, o com millorar l'accessibilitat de les famílies que passen per allà, i sobretot reduir també els perills que pot haver amb el tema de cotxes. Sortidor del tal, i després sortia el tema del referèndum, crec que ho vol explicar el Xavi, no? No. Un moment.
No, no, referent. No hem acabat, no hem acabat. No. Ah. De la plaza del Surtidor, del Molino. El Molino es una porquería. Colchones, durmiendo, sin zapatos, borrachos. Y allí, por allí, ¿sí se ha parlat? Sí, yo no lo escucho. Porque yo vivo al costado y eso es una verdadera porquería. Y aparte tampoco se ha parlat del turismo que tenemos. Eso es de poco. Tot el dia vint, així com les seves maletes, no sé què casa buscaran, no lo sé, però a sort tenim que mirar-la a veure si en el meu edifici hi ha una casa que és, que és d'un italià, que ell diu que té els papers en regla i ell pot alquilar per dies. Entonces cada 10 días pues puse una parella, se'n va, venen a otra y así. Y eso, aquestes dos coses no se parla res. Bueno, gràcies, ha sigut un inici. Ara contestarem, que quan s'ha marxat aquesta senyora continuem, perquè ja ho hem preguntat després, d'acord? Jo no puc dir res. Si la Núria vol agafar l'adreça exacta, si té dubtes sobre la seva legalitat, si és un pis turístic, en tot cas hem augmentat el número de persones que es dediquen a la inspecció justament per validar. Vols que ho digueu? Vale. No. Responent a l'Arnau, i que efectivament, com que ell és un expert en temes de participació, a més que jo vaig venir aquí just en aquesta sala, no?, a veure la presentació de la seva tesi doctoral, era? No? I era sobre participació i moviments socials i veïnals. Llavors m'estic enfrontant aquí a la bèstia negra de no, en sèrio, el tema està que efectivament la normativa estatal i la normativa autonòmica i també la normativa de ciutat a través del que seria la Constitució de Barcelona, no? la carta de Barcelona, no? Sí, ho he dit bé, doncs limiten quin és el grau de diguéssim, d'implementació dels resultats d'una... ha de passar per plenari i els grups han de poder decidir si allò progressa o no progressa. Aquí està el compromís dels grups que respectin, no?, els processos, com que normativament no es pot establir, entenem i apel·lem a que si es produeix un procés d'aquest tipus amb totes les condicions que amb la normativa i el reglament s'estan proposant, els grups respectaran els resultats d'aquella, no?, d'aquella consulta. I, però per ara normativament no es pot assegurar en aquest sentit, certament. Bé, seguim un altre torn obert de paraules. Sí, primer aquesta senyora, després allà. Sí, els dos. Sí, intentarem donar paraules als que no hagi parlat. Aquesta senyora de com es diu? Sí, ella sí, i després allà a la cantonada. Després anem a... Sí, però... El nom, si us plau, intentem també ser breus perquè sí, no, ja. Et dic Margarita, soc d'aquí de la plaça del Sortidor també. Llavors, el que ha dit aquesta senyora i tota la gent de la plaça, jo vull parlar en nom de la gent de la plaça sense que m'ho demani, tenen raó. És un abús el que fan a la plaça. És un abús. És de dia i és de nit. Aquesta nit passada eren les 2 de la matinada. Jo vaig trucar als Mossos d'Esquadra i ningú va aparèixer. Estava jugant a futbol. És igual. Però l'abús que en fan de la plaça és demencial. Nos aixequem a les 6 del matí i nos anem a dormir a les 2 de la matinada. Són 24 hores sense dormir i sense descansar. Són 24 hores. És dia i nit. Quan no és a la pressa de la gent, és el camió de l'escombraria que li explota la roda davant de sota casa meva. Hi ha una cantonada davant del bar Vicky que hi ha una barana que es baixa. Fa 5 anys que demano que la retiri.
El camió de l'escombraria ja no passa. S'enganxa la roda darrere i un dia a les 4 del matí va per fer saltar de la data d'allí. Alguna cosa més? S'ha acabat. Allà a la cantonada, aquella senyora allà que fa temps que parla, tu que ha demanat la paraula. Hola, jo em dic Clàudia Conde, soc veïna del carrer Margarit i participo a la plataforma Som Paral·lel, i ara voldria parlar en nom de la plataforma Som Paral·lel, que ens hem reunit i hem pensat que volíem exigir a l'Ajuntament una sèrie de coses. En primer lloc, que pensem que l'Ajuntament, el govern del districte, que tant el districte com l'Ajuntament ha de reconèixer que ens trobem en una situació d'emergència en l'àmbit de l'habitatge, perquè tots els dies veiem que estan desnonant gent, que hi ha gent que tenia contractes i que arriba el fi del contracte i no es renoven, o que es pugen de tal manera el preu del lloguer que han d'anar i engreixant així les files de desconeguts com desnonaments invisibles, perquè no veiem al carrer el que passa, però la gent s'ha d'anar de casa seva i s'ha d'anar fora de Barcelona, perquè aquí ja no es pot viure. Aleshores, volíem demanar, en primer lloc, que l'Ajuntament reconegui que estem vivint una situació d'emergència i que com a tal s'ha de prendre mesures d'emergència i mesures concretes. La primera mesura seria urgentment fer un cens dels pisos buits al barri i per saber exactament quina és la situació de l'habitatge al barri. Un cens de pisos buits i també un cens molt clar i una inspecció molt severa dels pisos turístics, tant dels legals com dels il·legals. Hem de saber quina és la situació per decidir quines mesures hem de prendre. Aleshores, també una altra cosa que sabria que exigim és que nosaltres volem que les veïnes que són desnonades han de quedar-se al barri, que els reallotjaments que facin es facin al barri. No volem que la gent hagi de marxar a un altre barri perquè som una comunitat i volem romandre una comunitat, no volem digregar-nos. Parlant de pisos, de pisos i edificis buits, al barri ja havíem parlat l'altre dia a l'assemblea que es va fer allà al carrer Poeta Cabanyes, que unes companyes del barri van fer una acció per assenyalar un edifici que porta 8, crec que 8 o 10 anys, un edifici sencer que estan deixant que caigui, que està ruïnós. I hi ha aquest edifici i també hi ha l'edifici de la cantonada de Paral·lel i no de la Rambla, i l'edifici de l'antiga Endesa, que porta 8, també 8-10 anys. Com és possible que en una situació d'emergència com la que està vivint el barri hi hagi edificis buits? Sabem que l'Ajuntament no té capacitat legislativa, però sí que té capacitat sancionadora, i volem que a la gent que té els propietaris dels pisos buits, sobretot a aquells propietaris que són els bancs que hem rescatat amb diners públics, siguin sancionats severament, perquè no és possible que en una situació d'emergència habitacional hi hagi propietaris que especulen amb l'habitatge, que hauria de ser que és un dret i que no hauria de ser un negoci. També voldríem que l'oficina d'habitatge, que al districte hi ha només una oficina d'habitatge que està molt lluny del barri, i voldríem una oficina d'habitatge al barri. També voldríem una mena d'una oficina per intermediar, no només... ara hi ha serveis socials, la gent va a serveis socials i els envien a l'altra punta del districte, a l'oficina d'habitatge. Voldríem una oficina d'habitatge i una oficina per intermediar amb els propietaris quan hi ha problemes de que no renoven els contractes i tot això. I per últim, a veure si em deixo alguna cosa... I crec que no em deixo anar. També voldríem que l'Ajuntament, pensem que l'Ajuntament ha de prendre mesures de protecció del comerç de proximitat,
perquè estem veient que estan desapareixent cada dia més els comerços de tota la vida i que són substituïts per bars i restaurants amb terrasses que fan la vida impossible i que no fan falta al barri, al contrari, fan nosa. I també voldríem saber què farà l'Ajuntament. Hi ha alguns solars que són de titularitat municipal, si voldríem saber si l'Ajuntament farà alguna cosa amb aquests solars buits i també amb els solars buits que hi ha de titularitat privada. I crec que això és tot, gràcies. Moltes gràcies. Ara, tres paraules demanades aquí davant. El Javier, Xamil, sí, vosaltres tres. Una, dos, tres, quatre aquí i després el Velasco. Vosaltres dos i vosaltres tres. Bé, bona tarda, jo sóc el Sergi Gázquez de la Unió d'Associacions de Veïns del Poble Sec. Anirem molt ràpid. En primer lloc, subscrivim totes les queixes, per no reiterar-nos, totes les queixes de la Guàrdia Urbana. En segon lloc, informar-vos que el dia 1 de juny es va retirar una plaça d'aparcament per persones amb mobilitat reduïda al carrer Tapioles, ara no recordo el nom, si voleu després us facilito el número. A la Fundació Artesà, que és la titular de la plaça, tenia permís fins al 31 de desembre. Llavors demanem que s'esmeni aquesta actuació perquè en principi... Ja està això. Ah, ja està la solució. Ah, doncs avui encara no està pintada, com a mínim. Entendim? Si està en tràmit ja està, perfecte. Vale, fantàstic. Bé, seguidament voldria saber quan es reunirà la taula de mobilitat del Poble Sec, que si no se m'escapen tres, des de l'octubre, octubre o des de la tarda ens reunim. També demanem una reunió amb la regidora, que de fet fa cosa d'un mes que vaig escriure a la secretària, però encara no ens ha donat resposta. Ens volem reunir amb tu, Laura. I finalment, tenint en compte que segons una mesura de govern l'augment de la policia al carrer provoca en ocasions la mort de la vida al propi carrer, demanem saber quines mesures concretes pensa dur a terme el govern o pensa dur a terme per fer front a actes incívics com ara, per exemple, la circulació de bicis i motos per les voreres, les pintades i tacs, botellons, entre tots els altres actes incívics que hi ha a la ciutat. Gràcies. Ara, davant, sí. Bueno, igual, a l'ordre, igual una a l'altra. També us demanaria una patata a tots. Hola, bona tarda. Soc l'Òscar Salgado i visc per el carrer Creus dels Molers. Aleshores, quan la cruïlla a Creus dels Molers passeix de l'exposició, quan puja, hi ha tota una sèrie de pisos que estan mig enderrocats, que s'han fet llavors de neteja, perquè allò era algo fastigós perquè estava ple de sense sostres, que feien les seves coses i s'ho muntaven entre ells i trucaves a l'Urbana i et deia què vols que fem, no? Però estan ocupant un espai públic que poseu plantes i aquests senyors pues, les destrossen. Però bueno, s'ha fet algo, però s'ha quedat tot a mitges. Perquè jo cada dia des del balcó pues, vaig mirant com mica en mica s'està enderrocant pues, el que s'ha deixat de tirar. El que és Creu dels Molers, passeig de l'exposició cap a dalt. Allò s'ha fet neteja perquè bueno, no tenia nom, semblava can sense sostre, no es podia passar pràcticament, tenies que anar molt de compte. Ara la cosa ha millorat bastant, però s'ha deixat a mitges, s'ha deixat a mitges i jo no sé la idea que es té per aquell espai. Vull dir, m'agradaria saber el que teniu projectat o si teniu pensat en establir una taula rodona per proposar idees, però que, vamos, que anar esperant que es vagi caient per llavors fer una actuació i anar traient runa durant una setmana i al cap de 3 o 4 anys una altra vegada, pues, home, millor fer-ho tot d'una vegada. D'acord. Després també jo m'he trobat que amb aquests pisos turístics, quan són baixos turístics, sobretot els anglesos, és que es prenen unes llibertats, posen enmig de la cera la seva taula plegable, posen les cadires plegables, posen a veure
i tu els dius, jo tengo que passar per aquí, o no? Mira, bueno, el treball de justícia, mira, justícia, voy a llamar a los Mossos, no? Money, llavors se'n van directes cap a dins, no? Però home, que ho tingui que fer els veïns, no passa per allà a la Guàrdia Urbana, a part la urbana, és Mossos quan ja els toca la moral, no? I una tercera i última petició és de que els nivells de soroll, de contaminació acústica i contaminació atmosfèrica, jo creia que estaven regulats per la Unió Europea, no? I que es tenien que anar reduint progressivament. Jo la veritat no em noto. Jo, pues, si tinc que posar dobles vidres, llavors, clar, pues, si tinc que posar aire condicionat, és que em passava el que aquest senyor, que jo he pogut arreglar-ho d'aquesta manera, no? Però, vamos, és que inclús la contaminació atmosfèrica la notes, surts fora de Barcelona i és una altra aire. Sí. D'acord. Alguna cosa més? No, no. La senyora de la vera, i després aquí al costat, i el... Sí, després, i aquí ara, després el Javier Velasco, i tanquem aquesta torn i cobrem una altra. Hola, jo sóc la Laia, veïna del carrer Joliada, de tot el carrer Margarit, i fa 3 mesos que estic fora del barri per motius de feina, potser s'ha millorat la cosa, o sigui, jo parlo de 3 mesos enrere, que una mica reiterar que el camp de futbol de la Satalia, els dissabtes i els diumenges, es massifica tant l'aparcament de cotxes que és moltes vegades inviable sortir de casa, sí, has d'agafar el vehicle per sortir aquesta setmana. S'ocupa la cera esquerra, per tant el carrer es converteix en un sol carril, de manera que si puja i baixen dos vehicles alhora, doncs es fa una mica complicat. Sé que es fan denúncies i tot això i s'ha res, només comentar això. Moltes gràcies. Sí, ara que... Hola, jo sóc Rosa Flix i bueno, l'altre consell que es va fer, ja vaig comentar el tema de la plaça del sortidor, a part del que ha dit tota la gent, que estic totalment d'acord, però hi havia el tema aquest, de que en un moment donat aquesta plaça es va convertir en un aparcament per govern en el seu moment i tal. I vaja, no sé, ara per exemple la plaça de les Naves també s'ha fet un aparcament a sota, però en canvi l'entrada i la sortida no s'ha fet al mig de la plaça, en la qual cosa almenys s'ha respectat el que era la plaça en si, perquè aquí no s'ha respectat i això s'ha convertit en un aparcament. I la meva pregunta va ser en aquell moment si no es podia fer, com per exemple s'ha fet a la plaça de les Naves, de canviar l'entrada i la sortida. Aquí dalt, al carrer Blasco de Garay, pujant pel sortidor, ha estat tallat, o sigui que aquí es podria haver fet perfectament l'entrada i la sortida i no interferiria per res amb el mig de la plaça, que a sobre hi hem posat aquell ascensor. Vull dir que és una plaça emblemàtica del Poble Sec de tota la vida, que just entrant aquí al centre cívic hi ha una placa que si la font d'enceres i no sé què, no sé quantos, i pues, poc l'hem cuidada, no? I una mica anava per aquí la cosa. Després també parlar una mica del tot el que s'ha fet a nivell del passeig de l'exposició també en tots aquests anys, que d'alguna manera entre la ciutat del teatre, el parc de la neteja, que a part d'ara ha quedat molt maco, però per sota és un parc de la neteja, i uns blocs d'edificis nous aquí, just aquí dalt, el passeig de l'exposició entre Poeta Cabanyes i Margarit, que han fet dos blocs tipus Bellvitge, tot plegat dona la sensació que s'ha fet tot com una mena de barrera entre el que era la muntanya de Montjuïc i el Poble Sec, quan sempre hi havia hagut una comunicació, o sigui, sempre ha sigut un barri molt pobre i de gent treballadora, però teníem almenys aquest punt positiu, no? I d'alguna manera sembla que s'ha fet una barrera. I sé que això no es pot solucionar, que ja està fet i tal, però de cara a futures obres o futures intervencions m'agradaria que almenys estigués en compte i no seguís en aquesta línia. D'acord. Res més. Tanquem aquest torn amb el Javier, com l'haurà de dir, sí? Javier Velasco, i tanquem aquest torn i hi haurem. La senyora també volia. Sí, la fam sol tot. Sí. Aquí tenen dos, hi ha 3-4 paraules més, però van a darrere i farem el tercer torn. Hola. Xavier Velasco del Consell de Cultura Popular. Com que diverses vegades s'ha anomenat
la plaça del Sortidor amb la Coral de Palma Moderna, voldria simplement defensar la meva entitat dient que va fer una activitat en celebració del centenari des de les 10 del matí fins a les 2 de la tarda. Per tant, en algun moment la persona que lamento que no estigui, que ha dit que hi havia música tècnica o tal, en aquest cas ha confós l'activitat. Bueno, no hi havia música de 10 a 2. I després que la Palma va celebrar la seva Pasqua... No, aquesta va ser una. I ara l'altra que va celebrar la seva Pasqua de les 8 de la tarda a les 12 en punt de del vespre, en què porta l'activitat fent les 7 anys, menys els 2 anys de la guerra. Per això l'únic que vull és defensar la meva entitat. Per una altra banda, voldria dir que fer l'ús de la plaça del Sortidor com el resto de places del barri és perquè no està permès tallar carrers. Possiblement, si es deixés tallar algun carrer, les activitats podrien anar canviant una miqueta més de puesto. En el seu moment ja es va canviar el vell de Festa Major, es va treure de la plaça del Sortidor com una mesura de treure, i es va portar a la plaça de les Naves. Ara s'ha tret de la plaça de les Naves, es porta al carrer Mata. Llavors, potser altres activitats podrien variar de puesto simplement tallant algun carrer en algun moment puntual. D'acord. Ara contestarem les preguntes i una més. Passem a contestar les preguntes. Sí, de fet, ara ho ha dit el Velasco. Pregó Festa Major a la plaça Navas, el ball del pregó, el toc del pregó a plaça Navas, el ball del pregó a Mates, que ho he dit malament abans. I... Però clar, està molt bé, tallem carrers, però tenim un altre problema que ve derivat de tallar carrers, i per tant que aquí la solució no és fàcil i que probablement en taules com aquesta que es proposaven ens trobarem amb que necessitem fer un equilibri entre totes les entitats i teixit associatiu viu del barri, que òbviament no direm no, mira, no celebra el no celebra l'aniversari, i entre els veïns, que també en aquells espais doncs podem trobar els horaris o si la música es pot fer una mica abans i després tancar amb no sé què, i aquí podem trobar equilibris. Però és cert que estem en un barri amb moltíssimes activitats, això en altres barris no passa, i que la solució de tallar carrers pot semblar molt idíl·lica, però ja per tallar Mates també hem tingut, no?, tot el tema operatius, informes, seguretat, clar, sí, exacte. Sí, i molts peatonals que tenim al barri, no és aquest el tema és com afecta també cada vegada que tenim activitats que fan tancar els accessos a la muntanya, tenim barris gairebé incomunicats, i aquí entra, no?, tot el que és tall de trànsit té unes afectacions. Com avisem o com fem arribar tota la informació? Anem a respondre ara, Guzmán. Això, com dones la informació perquè tothom sàpiga els talls? És complicat. Sempre és més fàcil fer a la plaça, però és cert que hem de trobar els equilibris per fer-ho, i si això implica algun tall de carrer, doncs estudiar-ho i ja està. Ens hem reunit aquesta setmana, o la setmana passada, jo em vaig reunir amb Som Paral·lel, entre altres entitats, i de fet vam estar fent tot el repàs. Aquesta setmana hem tornat a tenir reunions al carrer amb alguns temes específics de Poeta Cabana. Tenim, sí, òbviament, no, i s'agraeix que n'hi hagi aquesta pressió i aquest moviment al barri, i sobretot doncs això, aquesta pressió. Estem intentant fer la feina a la interna, tenim el tema d'aixecar cents de pisos buits, el tema de reallotjament al barri, l'edifici en particular, que sabeu, bueno, ja teniu les novetats de primera mà, el repte d'Endesa, que té una catalogació específica de serveis tècnics i que aquesta catalogació fa que no puguem tenir tots els usos que ens agradaria, i aquí s'està estudiant també des de serveis jurídics i des de gerència municipal per intentar desbloquejar aquest tema, que també ens preocupa molt, com altres que n'hi ha, l'edifici 8 de 9 de la Rambla, vaja, tot el tema d'edificis buits i de comerços que han baixat persiana. I per tant, agrair la intervenció de la Clàudia, si no estic malament, i comentar això, que ara ens hem emplaçat a una altra reunió, que són reivindicacions, Som Paral·lel, Sindicat de Barri, vaja, de moltes entitats que estem intentant accelerar i posar com a prioritat i reconèixer aquesta emergència que tenim al barri en particular. A la taula de mobilitat encara no tenim data, quan la tinguem us la farem saber. El tema de tapioles que comentava el Sergi ja està en tràmit d'arreglar-se, si no està pintat encara doncs serà aviat.
ja portem una estona parlant dels temes de què farà el districte en matèria de, i per tant ja s'ha explicat una mica el tema d'augment de presència de Guàrdia Urbana, d'intervencions prioritàries a places i espais conflictius, de com millorar el treball amb els serveis de sensellarisme, de les multes que s'estan posant amb consum d'alcohol a la via pública, per tant seguim treballant en aquesta línia, i passo la paraula. I ja comencem a l'autobús que està pendent des de fa estona. Ens han deixat en boles aquí. Han tret el 20, el 24, el 64, i ja havien tret el 36. La Carolina, estic farta de queixar-me sí. Temps. No. Tinc correspondència, he arribat a la síndica de Greuges, però no. Ara no m'estic congelant. No me'n surt. Molt breument, no, només explicar que l'última fase que s'ha fet del canvi de la xarxa de bus no s'ha canviat cap autobús que afecti al Poble Sec. En la última no s'ha fet cap, en la última fase. I el que ens han tret el 20, el 24, el 64, i hi havia anys arribants el 36. Però és canvi, és el que és que nosaltres no estàvem, era del govern anterior, i nosaltres no hem fet aquests canvis ja estaven donats, però en l'última que s'ha fet nosaltres no hem canviat cap autobús que toqués al Poble Sec, i a banda d'això no és que s'eliminin autobusos, el que es fa és un canvi de servei, i els nous que s'hi posen cobren els serveis d'una altra manera. No, el 37 no, si el 39 també, si tot, ja. Doncs no, el 37 no es treurà, de fet es va fer una reunió a la Marina i es va explicar que no es treia el 37, el que es feia és canviar el servei. No hi ha unitat, s'haurien de recollir firmes. Vale, el 37 és una petita punta de la punta del paral·lel de tot en Plaça Espanya, d'acord? És cert que el 37 ha sigut substituït per dos serveis que donen servei a Font de la Gualla, a Marina i a la part baixa de la Bordeta i de Sants, bueno, en fi, d'Hostafrancs, per poder anar als serveis d'atenció sanitària, però que es fa amb dos busos, abans es feia amb el 37 efectivament, ara es fa amb el 109 que porta fins a l'Hospital Clínic i amb l'H16 que baixa per bueno, que acaba passant per Manso. Ja. Sí, sí, en aquell tram final és cert. Sí, sí. Val. En tot cas, això, més enllà de la responsabilitat de governs que diria la Carolina, jo diria que és la implementació d'una xarxa, que és la xarxa ortogonal, i que té un sentit i una lògica, i que, bueno, nosaltres no, compartim. Si em deixa parlar, no, vostè, bueno, de l'afectació que deixa palès que té, però entenem que la nova xarxa pot ser més efectiva i eficient i ens pot donar una cobertura molt més àmplia a tota la ciutat, amb una lògica de que sí que és cert que en alguns casos, però no crec que en aquest cas afecti el Poble Sec, però en alguns casos els barris que no són tan no, perquè pel paral·lel tindreu molta possibilitat de mobilitat i tots els que pugen per Eixample també. Llavors podem parlar de busos de barri o de recorreguts de barri que poguessin millorar la mobilitat, però el conjunt de la xarxa el que et permetrà serà una mobilitat a més punts des del mateix punt de partida i amb una comprensió d'aquest mapa molt més clar, perquè estem parlant de quadrícules, de busos que aniran en vertical i busos que aniran en horitzontal. Sí, i amb una freqüència, sí. i amb una freqüència de pas més elevada de la que fins ara havia, amb una lògica més de línia de metro, si ho volem entendre d'alguna manera, però en fi, que hi haurà intercanvis que seran més ràpids i que portaran desplaçar d'un lloc a un altre de forma més ràpida. Falta encara implementar la part final de la fase que donarà sentit al conjunt de la xarxa, perquè la xarxa actualment està implementada a mitges i per tant quan estigui implementada en el seu conjunt, sí, ja es veurà la efectivitat de la xarxa. Llavors, ja, si podem continuar perquè, i després podem parlar, perquè no que tothom estigui pendent de la mateixa conversa, d'acord? Li sembla? Sí, vale, vostè i jo parlem després. Okay. Vale, sí, molt breument, perquè encara queden paraules i la regidora ha de marxar. Llavors, respecte al tema del
Sí, ens hem de marxar tots a sopar, si pot ser. El tema dels aparcaments de la Satalia, tenim una queixa similar, però al revés, que el camp de futbol ens demana espais per aparcar, i aquest tema ha sortit en alguns espais, per exemple en l'espai del pla d'equipaments. Llavors el que faig és que em prenc nota del seu contacte i continuarem parlant d'aquest tema, d'acord? Perquè és un tema preocupant, el tema de l'aparcament entorn a lo que és el camp de futbol de la Satalia. I només comentar també la senyora que ha dit sobre la comunicació de la muntanya, que és un tema que ens preocupa moltíssim, la barrera artificial que s'ha creat i que impedeix a moltes veïnes de la població poder accedir del barri del poble sec, poder accedir a la muntanya, i estem estudiant tota una sèrie de mesures per millorar la mobilitat i tot el traç d'aquest tram, que no serà immediat, però que sí que és cert que en cada obra que fem al barri ens pensem que millore la capacitat de pujar a través de la muntanya també. Jo vaig respondre a l'Òscar per Creu de Molers, diguéssim, aquell edifici doncs està, el que es va fer és uns tractaments de conservació i preveiem fer-hi alguna cosa més per acabar-lo de consolidar, perquè tenia alguns problemes també de conservació i d'estructura, i a continuació veurem de quina manera podem fer doncs alguna sessió d'algun tipus quan estigui en condicions de poder ser cedit. Però actualment encara li falten algunes inversions a fer. No, no seguim les paraules? Seguim les paraules. Ara? Ara. Una, n'hi havia una paraula aquí. Dos. Bueno, ja, ara ja començaríem a repetir els torns de paraula dels que s'ha fet abans, no? Hi ha dos... Bueno, no, és igual. Però és igual. Sí. És igual. Les dues, és igual. No, mira, jo me llamo Lola. Lola Armas, vivo aquí justo en la Plaza del Surtidor, en el quinto piso, ¿vale? Hace 26 años que vivo aquí y estoy de acuerdo con todos los compañeros que han hablado, noche, día. Me gustaría de verdad que alguien viniera ahí a vivir, con dobles cristales, y vivo en el quinto, que es un sexto. Es impresionante. Yo en mi vida, bueno, no tengo palabras. No podemos dormir, no podemos vivir... Porque es que no es eso, es cada fin de semana hay algo. Cuando no son los de la fulanita, son las menganitas. Cuando no estos, cuando no aquellos. No se puede descentralizar, por favor. ¿Qué pasa con la gente que vive ahí? O sea, no piensan en los vecinos. Se tendría que tener que descentralizar y poner unos cotos de horario. Porque a todo el mundo le gusta ir a dormir. Si estás trabajando, te tienes que levantar, estás hecho polvo. En fin, que os voy a explicar, todos los vecinos lo saben, sobre todo si vivimos en la plaza. Después las fiestas, yo hace muchos años que vivo ahí. Cuando yo vine a vivir a este barrio, se hacía un día, dos, ahora se hace casi una semana y media. Y a mí me gustan las fiestas como el que más, pero es que hay que acotar el horario de la noche, porque es que hay veces que terminan a las 2, a las 3. Música, pam, pam, pam. Después la gente que se queda allí, que se quedan a beber, que te levantas, está todo lleno de, perdón, de orines, de mierda, gente por ahí. Y dices, pero bueno, ¿esto qué es? ¿Esto es Barcelona? O sea, claro que a todos nos gusta divertirnos, pero claro, la gente que viene a divertirse no vive ahí. Luego se va a sus casitas, al Eixample o donde sea, y qué bien, es el barrio más cool de Europa, este Poplasec. Pero es que esto no es barrio ni es nada, porque yo hace 4 años que me tengo que ir en julio para las fiestas, porque no puedo descansar, porque es que es un continuo, y de verdad que me pongo muy vehemente, pero estoy farta, y estoy farta de este Poplasec, de verdad. Es que no, tendrían que venir los que a vivir una época, y sobre todo en la plaza. ¿Es la plaza de qué? La plaza de que todo el mundo puede hacer lo que quiera. Qué poco respeto y qué poca democracia y qué poco, no sé, saber vivir para todos los demás. Y ya estoy. Y civismo. ¿A la madera, si es Pau? Una propuesta para la alternativa de la plaza. ¿Vamos? Sí, davant. Sí. Hola, soy Montse Pinín y bueno, quería agradecer que hace unas semanas vino la señora Carolina López y el señor Miguel Ángel Baldueza a una visita que les pedimos para las calles La Palma y Sancho Marraco. Nos atendieron unos cuantos vecinos y bueno, nos gustó mucho porque pudimos mostrarles in situ pues nuestra problemática que presentaba nuestra calle, de las instalaciones, del estado de la escalera, todo esto. Bueno, simplemente era para decir que
esperemos que no caiga en saco roto y que a mejor en un futuro se pueda incluir en un proyecto de remodelación de estas dos calles, y que los aspectos aquellos, unos temas puntuales como que no hay acceso a la escalera porque falta un paso cebra y una plaza de coches que dificulta la visibilidad y el acceso a las motos a la acera, pues que esto se pudiera solucionar lo antes posible, y sobre todo un agradecimiento muy grande. Muchas gracias. Ara tothom ha parlat, ara les paraules que hi ha són gent que vol tornar a demanar paraula. Per tant, si vol, 10 segons cada un, perquè el que no podem fer seria tornar a parlar del mateix tema, sisplau. 10 segons cada un, perquè ha parlat en Xan, el Julià, Victòria, que no me recordo, i no te ho recordo. Però 10 segons, perquè si no, i no repetir el mateix abans, sisplau. Sí. A veure, una cosa, jo propondria que miraseis a ver si està correcto esto de l'acta, donde dice María Ruiz en la penúltima página lo del autobús, que dice bus del barrio, yo creo que se refería al bus 55. No sé si está María Ruiz aquí, supongo que no, porque no ha dicho nada. Eso por un lado. Por otro lado, la cuestión del bus 55 eléctrico, yo creo que es una cuestión que no se puede plantear de forma genérica, los buses eléctricos. O sea, si aquí se pide el bus eléctrico es porque las calles son muy estrechas, hay mucha cuesta, hacen mucho ruido cuando suben, que es lo que dice aquí la María Ruiz, y por eso expuso esto, ¿no? Entonces yo creo que la cuestión del bus eléctrico no es pedir bus eléctricos para toda Barcelona, que sería cojonudo, pero hay que concretarlo, ¿no? Y otra cosa que quería, que en más ocasiones, a ver, esto es corto, es que los pasos de cebra, o sea, los pasos de peatones del paralelo, que hay el paso de peatones y hay el paso de bicicletas, que están sin señalizar los pasos de bicicletas. ¿Qué pasa? Que entonces la gente no mira, y la gente va por los pasos de bicicletas y las bicicletas van por el paso de los peatones. D'acord, gràcies. Julià, ràpid. Sí? Voldria demanar tràfic una mica més de senyalització vertical en el gir del paral·lel que entres a Calàbria, i és senyalització horitzontal. Una vertical és posar-la al mig del jardinet, perquè hi ha un gir que a la que s'atura un cotxe hi ha un concert de bocina per tots els veïns. D'acord. Allà la... curt. I la Victòria també, i fora, i no hi ha més preguntes. Ara ja no aixequeu més bars, també hi ha més preguntes. Només una proposta, que dalt de tot el carrer Nou de la Rambla, allà sota les piscines de sal, hi ha un espai bastant gran, completament desutilitzat, que es podria fer un embalat preciós allà, i no molestaria veïns, però no hi ha veïns, i en les piscines de sal, no sé què vol dir, però tenim un espai inutilitzat allà, que per les festes es podria utilitzar. D'acord. La Victòria, i... Bueno, jo voldria convidar doncs, a la senyoreta Laura que passi a veure les taques de la plaça de les Naves. I referent de la plaça del Sortidor, crec que sí que es podria arreglar a repartir-ho per tot el barri, perquè hi ha molts llocs, es poden tallar carrers, perquè jo em bellugo per l'Eixample, per exemple, i un cop a l'any pues, tallen el carrer Girona entre Aragó i Consell de Cent i no passa res. El carrer Consell de Cent també el tallen el carrer entre Viladomat i Calàbria i tampoc no passa res. O sigui que aquí al barri hi ha molt d'espai que es podrien repartir i la gent del Sortidor estaria millor. Les de la plaça de les Naves ja ens aguantem. Com puguem. Aquesta senyora, i tanquem, no hi ha més paraules. Aquesta senyora, sí. Curt, sisplau. Rapidíssim. Jo només tothom que hem parlat del Sortidor, que he vist que hi ha una afectació general, si us podeu quedar 5 minutets, a veure si aconseguim fer algun tipus de grup o de plataforma o d'associació de veïns, perquè hem anat parlant molts. Hi ha una plataforma, l'Envi, no sé si hi ha algú que sigui. Bueno, ara es poden quedar organitzant-se, crec que avui, i de vegades als consells de barri o bé més gent o bé tant, i n'hi ha temes que una no sap o no s'espera, i avui ha estat el tema la plaça del Sortidor, i per tant jo crec que és bo que existeixin els contactes també entre veïnat i que nosaltres entomem el tema que vostès ens han posicionat avui.
i agrair els comentaris que et prenem nota de les diferents suggerències en temes de senyalització vertical horitzontal. Sí, respecte al tema de Sancho Marraco i La Palma, només dir que vam prendre nota de totes les coses que van sortir, us vam explicar que n'hi havia coses que a curt termini es podien fer, ja s'han passat a Guàrdia Urbana perquè era per pintar nous aparcaments, etc. i necessitem la resposta tècnica de Guàrdia Urbana. A mig termini el tema de les obres en la part baixa en la part alta del carrer La Palma, i a llarg termini veure si per proper mandat seria possible de fer la remodelació dels dos carrers. Llavors que hem pres nota i moltes gràcies a vosaltres per ensenyar-nos el carrer. Bé, moltes gràcies a tots. Hem intentat anar ràpids tots perquè si no contestem, i fins la propera, no? I bon estiu i bona festa major, en què, com ha dit abans, la participem, que hi hagi activitats de nit també, però sobretot que hi hagi activitats familiars, infantils i de dia. Que hi hagi molts, sigues dir que vulguis, si trobades, dinars de traje, dinars de carmanyola, digue-li de germanor, però que ens trobem els veïns i que fem pinya. Gràcies.